Atreveix-t'hi. A canviar el que és lleig. A lluitar contra les coses grises. A tenir menys coses. Atreveix-te a gaudir de la llum. Atreveix-te a provar-ho. I equivocar-te. Va, obre les finestres, les portes. Atreveix-t'hi! Comença a canviar petites coses i a descobrir que no són tan petites. La teva revolució comença a casa. M'agraden els bons perfums, m'agrada l'olor de cebi, líquid de fregar concentrat, Mio de cebi, terres nets i un perfum que dura dies i dies. Acebi, neteja de confiança. La nostra aigua mineral natural no es pot millorar. Per això a Aquabona treballem per posar-t'ho més fàcil. O és una ximpleria una ampolla de 2,5 litres que cap a la nevera. Aquabona. BP t'ajuda a fer la compra, perquè sempre que repostes en una estació de servei BP podràs acumular el 3% en el teu xec estalvi Carrefour. Estalvia BP, compra Carrefour. Yo soy muy práctica. Yo tengo lavavajillas, es para que me salgan los platos limpios. Pues antes, las copas me salían blanquecinas. Me quedaban gotitas así de rastros de cal. Y es súper frustrante tener una cena y tener que estar a último momento, copa por copa, ahí dándole ñiqui, ñiqui, ñiqui. Probé Finish Quantum. Y es que ahora queda todo perfecto. Nuevo Finish Quantum. Su tecnología ultra brillo consigue resultados brillantes. ¿Salen? Fantásticas. Como nuevas. Prueba el gran cambio con el nuevo Quantum de Finish, la marca número 1. Agua fresca de rosas. Adolfo Domínguez. Quan tens poc temps, no és moment de sorpreses. La solució, Desktop Turbo. Desktop elimina els embussos més de pressa, en només 5 minuts. Per estalviar-te problemes, Desktop, expert en canonades. Si tens un negoci, a Orange et volem donar un cop de mà. Amb la nova tarifa plana Habla i Navega 19 per a autònoms i empreses, parla i navega les 24 hores per 19 euros al mes. Informa't en el 1414 o a botigues Orange. Tu negocio cambia con Orange. Emporta't aquest Samsung Galaxy S2 des de 0 euros per parlar i navegar. Two and Two VIP, los nuevos perfumes. Carolina Herrera. Llega la hora de compartir todos nuestros secretos. Sí, hemos mirado más de 3 veces a la novia de nuestro amigo. Bacardí Elixir, con aroma de caña de azúcar tostada. Ideal para mezclar con refresco de cola. Bacardí Elixir, cómplices del secreto desde 1862. Yes, I'm gonna be walking with. Yes, I'll be walking with. Yes, I'm gonna be walking with. Yes, I'll be walking with. Yes, I'm gonna be walking with. Yes, I'll be walking with you. Yes, I'll be walking with you. Be walking with you. Descobreix-los a decathlon.cat i a les botigues Decathlon. Agua de bambú. Adolfo Domínguez. Per fare un autèntic vinagre balsamic di Modena. És portar-lo de Modena. Vero. I després deixar-lo reposar en bota de roure, com a mínim durant 2 mesos. Ma en Borges el deixem al temps que sigui necessari, sense presses, per aconseguir un sapore únic. Sabor mediterrani, sabor Borges. Vols canviar de look? Llongueres et recomana l'innovador Multirizos, Bellissima Magic Volume, per fer-te tots els rinxos que vulguis d'una passada. Bellissima Magic Volume, la màgia del rínxol d'una passada. El nou esmorzar per les defenses. Si l'Actimel és bo i el suc de taronja també, per què no els ajuntem junts? Nou Actimel amb suc de taronja. El millor del suc de taronja amb vitamina C i el millor de l'Actimel per ajudar les defenses de tota la família. I més gran. Nou Actimel amb suc de taronja. Tasta'l. Prens Supradin cada matí? Si ajudes a activar la teva energia, et sents bé. Dones el millor de tu mateix. Transmets les teves ganes de fer coses.
Supradin t'aporta més que vitamines i minerals, perquè conté coenzim Q10. Per això t'ajuda a activar l'energia natural que hi ha dins teu. Supradin de Bayer. Ara, amb aquest pack t'emportes un envàs de 30 comprimits gratis. Valentina! Neanche questo tempo grigio. Valentina! Pieno di musica. Valentina! E di uomini che ti sono subito Valentina qui! It's wonderful, it's wonderful. Good luck, my baby. Valentina, the new eau de parfum by Valentino. Jo quan veig aquesta imatge soc a casa, a l'esquerra al mar i a la dreta a les Gavarres. Això és l'Empordà meu, sí. A mi m'agradaria envellir aquí, en aquestes vinyes. A vegades em mullo, a vegades tinc fred, passes de tot color, però també tens moltes alegries, no? Qui coneix millor la terra és qui l'estima. Qui hi treballa. Qui hi té els records d'infància. Només aquestes persones ens poden fer viure el territori d'una manera especial. Més que pensar que sóc d'un poble, em sento que sóc d'un paisatge, no? Mira el teu país amb els ulls més apassionats. Terreny personal. Estrena a TV3 demà a la nit. Teniu internet? Teniu un televisor? Doncs no importa a quin racó del planeta viviu, teniu TV3. TV3 Cat emet per internet amb una qualitat excel·lent. Feu-ne la prova. Si podeu connectar-vos a internet des d'un ordinador de sobretaula, un portàtil o una tauleta, només necessiteu el cable adequat per fer arribar el senyal al televisor. Perquè és molt més fàcil del que us imagineu. Algun dubte? Sigui quin sigui el vostre cas i sigui quina sigui la part del món on viviu, trobareu totes les respostes a tv3.cat/món. TV3 Cat, ara, per internet, més TV3 a tot el món. Bona nit. En els últims 3 anys a l'Àgora hem parlat de la crisi amb polítics, amb economistes, sindicats, patronals, sociòlegs, comunicadors...